y dar respuesta, de hacer preguntas, ¿no? Podemos pensar que sería de preguntas. Sí que pots preguntar com és el so i com se produeix el so, però si només et quedes amb la descripció de com és aquest so, a cadascú no t'hauria de saber per què passa això i per què aquest so és més greu o més agut que l'altre. El que a mi no em queda massa clar és, nosaltres la resposta ja la sabem. Les criatures en principi no la saben. Vull dir, per nosaltres no seria, per nosaltres seria un altre cop, no és descriptiu, per ells. Sí, has de creure als nens que tu no ho saps, que necessites que ells ho sàpiguen. Però és una investigació activa des del seu moment. Genial de ser ells, no hi ha... Heu pensat això? Què passaria si tinguéssim un espectador dintre de la capsa, a dintre de la capsa? Què creieu que passaria? És evident que tu ho saps, però ells no. Per tant, és com un repte de dir, doncs és veritat, a veure què passarà. I en tant que ells estiguin contestant les preguntes que els han sorgit amb ells, m'agrada que tu després hi acabis posant potser més contingut del que sortiria amb les seves pròpies preguntes, però en tant que ells també ells contestant-se les seves pròpies preguntes, ja estàs d'alguna manera involucrat en aquest projecte. Jo crec que això és més fàcil en les preguntes del que català, també ho podem fer més en anglès, però una pregunta potent, que el contingut sigui per ells tan atractiu i tinguin tantes ganes de seguir investigant, que llavors només donar-los a nosaltres les estructures i les falques de llengua, com que les ganes de comunicar allò que ells volen dir són tan altes i tan grans, doncs la llengua va sola, però d'alguna manera, encara que de tant en quant hem de donar alguna cosa. És una cosa de la llengua de la llengua de castellà. Sí, aquesta idea d'un contingut que ell té amb una bona pregunta, doncs només cada un mes el podem donar a nivell de falta, a nivell d'estructura, a nivell de programar el mestre, ja tenim molt guanyat, perquè el nen tindrà, assegurarem una cosa, que és el més important, que el nen vulgui explicar, vulgui dir, que ja traurà la idea. Llavors, una mica, el tema de fer una molt bona pregunta seria a l'inici d'on de la ciència de la dona, d'una manera, no? Pot ser que això tenia un sorprès. Aquests dos punts, quan anéssim alguna activitat a ciència de fer una descoberta de ciències, són bàsiques. Una bona pregunta i un material on els nens puguin manipular. I poden manipular per aquest grup, o poden manipular les altres grups, si tenim una classe que els grups no són funcionals, però poden manipular. Un moment, sí, un mil·lestrador, i el de quin monitor de la caixa, quina seria la pregunta?